47 segons de partit, pèrdua de pilota de Marcus Vinicius i ell mateix la recupera amb el Valls, 2-1 tan sols, i aquesta contra que acaba amb la cistella de Sergi Domènech. Així es guanya un partit a una pista tan i tan difícil com la de l'Olivar, equip vinculat al Saragossa de Lliga CB i que té alguns dels joves valors amb més present i futur del bàsquet a Espanya. Un equip molt alt, extremadament alt, talentós i atlètic, que ha dominat el rebot però que no s'ha mostrat més encertat en cap faceta del tir. Aquest és un dels pocs tirs exteriors de l'Olivar que avui han acabat entrant. Estadísticament parlant, les diferències entre l'equip local i el Valls han estat mínimes, però la major solidesa en els moments clau ha estat el que ha decantat la balança a favor dels d'Oriol Pozo, que trenquen així el mal sabor de boca, o l'acaben, si més no, per la derrota de la setmana passada a casa, el Joan Avellar, contra el CBT. El balanç a Lliga EVA del Valls és bo, 4 victòries i 2 derrotes en una competició tan i tan igualada. Per cert, que ha estat el dia del debut de l'aler búlgar Boris Boykov. Porta molt poques sessions d'entrenament amb els seus nous companys i avui ja ha pogut sumar 10 punts més que útils per endur-se aquesta victòria meritòria. Recordem que l'Olivar va vèncer a Salou i que fins ara tan sols havia perdut un partit al llarg de les 5 primeres jornades. Marcus Vinicius ha estat el màxim anotador del Valls amb 16 punts i 8 rebots. Recordeu que a l'Olivar hi ha un tros de jugador en l'ampli sentit de la paraula com és Adai Mara, 16 anys i 2,18 d'alçada. Insistim que destaca especialment per aquesta altura el conjunt aragonès, que no ha pogut finalment esgarrapar el triomf de les mans d'un Club Bàsquet Valls que pot centrar-se ja en la visita al Joan Avellar del Sant Cugat dissabte a 6:15 de la tarda. Un Sant Cugat que ha començat aquesta jornada 6 amb un balanç d'una victòria i 4 derrotes.